em dic Marina i soc militant de Mollet Reus. Avui us parlaré sobre el posicionament de les organitzacions juvenils de l'esquerra independentista de Reus sobre la consulta sobre la independència que tindrà lloc el diumenge 25 aquí a Reus. Esmentar també de la participació que tingueren amb dues entitats, l'Assemblea de Joves de Reus i el Baix Camp, en les consultes que esperen ara fa uns dies a altres localitats del Baix Camp, el Forja, el Moster, Vilafant, etc. Per començar, ens agradaria donar nostre suport a les consultes sobre la independència que han permès un vell debat sobre la capacitat de decisió del poble i com a model a seguir de democràcia participativa. Per què és important aquest tipus de democràcia? Doncs perquè qui encapçala el debat no són les agendes dels partits polítics ni els mitjans de comunicació, sinó el poble des de la seva condició sobirana. Els ciutadans creem ideals, creem cooperació, creem participació, creem futur, creem consciència i creem fons comuns. Aquestes consultes són molt més que el fet de dipositar un vot. Són una mostra de com la societat catalana ha deixat enrere el sistema actual i ha començat a treballar per un nou sistema de democràcia participativa. Aquest nou sistema s'ha iniciat donant veu a un dels sectors menys distinguts, que són els joves. Ara és un moment per tots nosaltres, tots aquells joves que mai han votat abans per estrenar-se en un vot tan important com aquest. La importància del nostre vot com a joves recau en que som el futur de la nostra societat i que el que nosaltres decidim serà el que nosaltres construirem. Amb les consultes ens despertem. És la resposta que donem a les elits polítiques del nostre país que no han estat capaces de reflectir l'opinió ciutadana i que han perdut el nostre suport i la seva credibilitat. Uns polítics que davant l'organització del poble continuen mantenint l'ambigüitat per tal d'agradar a Madrid i obtenir a la vegada rèdits electorals. Des de l'esquerra independentista veiem aquestes consultes com una forma d'autoorganització popular per tal de decidir el tipus de societat que volem. El fet que el poble hagi sabut bastir noves formes de participació ciutadana actualment compartint els drets solidaritats dels partits polítics és una mostra de com hem començat a revolucionar-nos. Tot i que es parla de la Unió Europea, sols podem entendre aquestes consultes com un primer pas que s'ha centrat en l'explotació nacional que patim. A partir d'ara, haurem de començar a decidir quin tipus de societat, de relacions, de treball i d'ensenyament que volem per tal de treballar conjuntament amb la resta de nacions de la Unió Europea en la construcció de l'Europa dels pobles. Per últim, veiem que la Vila es manté l'ambigüitat sobre la nació catalana. És per això que veiem necessari recordar que la nació catalana es vertebra a partir de la llengua i que aquesta tan sols es pot entendre de Salses fins a Guardamar i de Fraga fins a Maó. Els països catalans tenen el marc nacional de referència. No podem acceptar que aquestes consultes s'acabin als Principats, sinó que cal vertebrar la unitat territorial i treure a l'estat espanyol i francès que som un poble amb veu i consciència pròpia. I per acabar, les organitzacions juvenils de l'esquerra i de l'independentista reusenca demanem el vot afirmatiu en aquestes consultes per la reafirmació de la importància de les joves en la construcció de la societat del futur, per donar una resposta a les elits polítiques, com a motor per definir que l'Europa que volem no és la del capital, sinó la dels pobles, per dir ben alt i ben clar que som independentistes dels països catalans, de Salses fins a Guardamar i de Fraga fins a Maó. Moltes gràcies.